la segona i última jornada de l'Ofrena de València. D'este equip que han començat ja a entrar en la plaça de la Mare de Déu, accedint, això sí, pel carrer del Micalet. Recordem, fem memòria, el València va ser fundat tal dia com avui del 1919 per un grup de joves exintegrants de l'equip desaparegut ja Club Esportiu Espanyol i altres clubs de la ciutat. Durant estos 100 anys de vida pel camp del Mestalla han passat llegendes com Kempes, Piojo López, Roberto Gil, Paquito, Guillot, Arias, també Giner, Sempere o Robert, per citar alguns exemples. Alguns d'estos estimats valencianistes han participat este matí en la marxa cívica del club per a celebrar el seu centenari. Al voltant de les 10 del matí, la marxa del centenari del València ha eixit des de la plaça de l'Afició fins a arribar al quilòmetre zero del club, a la plaça de l'Ajuntament, on antigament estava el desaparegut Parc Torino. El lloc on es va fundar el club, allí cap al número 7 de la plaça hi ha una placa commemorativa coneguda com el quilòmetre zero del València. Ja ho veuen, el València Club de Futbol, participant també d'esta ofrena, ha obert en els minuts previs de l'inici oficial de l'ofrena esta comitiva que representa aquest centenari, celebrant el centenari del naixement del club esportiu, del València Club de Futbol. Imatges en directe que els estem oferint des de les 3:30 de la vesprada, passen pocs minuts, s'ha donat ja el tir d'eixida, esta segona jornada de l'ofrena de 2019, una segona jornada que compta ja amb més de 31.000 rams que durant la jornada d'ahir les diferents comissions van ofrenar a la Mare de Déu dels Desemparats. Ja han passat per ací més de 58.000 fallers, falleres i també, ja ho han vist, també músics. I s'espera que avui fins i tot podria superar-se la xifra de més de 110.000 participants. Regions aconsegueix superar aquesta xifra, de moment en són 58.000 fallers i músics. Si la dupliquem, molt probablement arribem a superar aquesta xifra de 105.000 fallers, falleres i músics, 105.000 participants en estas